Abans de fer-te cap pregunta, volem agrair-te el teu interès per a que puguem entrevistar-te i d'aquesta manera tots nosaltres puguem aprendre el que ens expliques de l'esport que practiques. Els teus pares et van recolzar quan vas decidir dedicar-te al ciclisme de muntanya? No massa. Es diu així, eh? Sí, una muntanya, un mountain bike. Sí. Què t'ha portat el ciclisme a la teva vida? És un estil de vida, és un estil de superació cada moment. Pensa que tu entrenes tots els dies per a ser millor en el teu esport, no? Per arribar a les competicions i poder-les guanyar, que no es guanyen. I això fa que tots els dies dones el 100% teu per a millorar. Això al final ho transportes a la teva vida, no? Quan a ser millor persona, quan a tenir millors amics, en quant a aprendre més. És un estil de vida que és molt important per a qualsevol persona. A quants països has viatjat? Ara m'apretes una mica, no t'ho sabria dir, no sé, 30, 40, no sé, uns quants. I quins? Pues he estat a països molt rics econòmicament, per dir-ho d'alguna manera, però també he estat a països molt pobres. O sigui, com a molt rics, doncs te podria dir que he estat a Alemanya, Anglaterra, Bèlgica, Holanda, França. Com a molt pobres, doncs he pogut estar al Marroc, he pogut estar a Bolívia, he pogut estar a Brasil. Bueno, a Brasil són països que hi ha molta diversitat, igual hi ha gent molt rica i gent molt pobra. He estat també a Àsia, Indonèsia, Malàisia, o sigui, països que trobes gent de tot tipus. Què t'agrada fer quan tens temps lliure? Quan tinc temps lliure m'agrada descansar. O sigui, quan no tinc que entrenar fort o no tinc competicions, m'agrada estar a casa tranquil i descansar, perquè m'ha donat compte que viatges molt, tens molt d'estrès en moltes situacions i normalment quan estic a casa després d'un viatge llarg normalment soc estar una miqueta incomunicat amb els amics perquè el meu cos me demana tranquil·litat i descans. Per això dura uns dies, després ja tot està. La primera cursa que vas fer va ser per les Terres de l'Ebre o en un altre lloc? Jo diria que seria, sí, per les Terres de l'Ebre, crec que va dir que ser per Tortosa o per Sant Carles de la Ràpita o algun lloc així. Normalment quan tu competixes o fas una carrera al teu poble o pels pobles del costat, no és el més normal. No recordo ara exactament on, però segurament per aquí sí. Quan vas començar a fer curses importants? Vaig començar a fer cursos importants l'any 2008-2009. Quants anys tenies? Pues tenia uns 30 anys. Aunque estem parlant ja de curses importants ja a nivell de cara a ser professional. Als 18, 19, 20 anys, 21, també vaig fer algunes curses importants, però era a nivell nacional, a nivell del país, no a nivell internacional. Laia, un moment, per favor.